La gent del cinema sabeu fer màgia amb les vostres pel·lícules. Rosa Ros, Mireia Carles, Walter Gallart, què tal? Molt bona nit. Bona nit. Benvinguts tots tres. Escolteu, els Gaudí són aquest diumenge. Esteu tots tres nominats en la vostra categoria. Hi ha nervis? Una miqueta. Hi ha un ja. Jo, bueno, és el primer any, aleshores, clar, jo una mica clar. Més, no? Ells ja són més experimentados. No molts nervis. Ja veurem. Poder jo dia... els deixo per l'últim dia. Sí, el dia... els últims 5 minuts, exacte, no? Exacte, el dia de la gala, no? Potser, però ara en aquest moment... Ara en aquest moment, tranquils, parlarem amb calma. Perquè potser molts dels nostres espectadors, molts de vosaltres, realment és el primer cop que poseu cara a gent que ha treballat en moltes pel·lícules que heu vist. O sigui, que expliquem-ho bé, per exemple, la Rosa Ros és la directora d'art del fotògrafo de Mauthausen, el Walter Gallart és el director d'art de Super López i la Mireia Carles, la directora d'art de El viaje al quarto d'una madre. De fet, ens falta la Laia Ateca, que és nominada per Quien te cantará, que no ha pogut venir, però vaja, tenim 3 de 4 dels finalistes en categoria de direcció d'art. I per tant, nois, la pregunta és obligada. Què fa un director d'art en el context d'una pel·lícula? Bàsicament, el director d'art és el que fa els decorats i les localitzacions, buscar, diguéssim, o crear els espais que se necessiten per la pel·lícula. Clar. Ens ocupem de tot el que està davant de la càmera, excepte els actors, no? L'entorn dels actors. Crear les cases, crear les seves cases on viuen, els locals on van a la nit, els... jo què sé, si han d'anar a un teatre, si l'escena passa en un teatre, doncs crear fins i tot l'escenari, tot el que passa dintre d'aquest teatre, tot el que es veu visualment... en una pel·lícula. Em deien abans, és com un escenògraf en el món del teatre. Sí, és una, seria una cosa així, equivalència? Sí, el que passa és que el teatre et queda cenyit al que és l'escenari i nosaltres hem d'estar amb exteriors, també. I nosaltres pensem també en 360 graus moltes vegades, no?, amb què rodes. No, sí, i en teatre és quatre parets. Vull dir que són... Sí, no, i a vegades treballem amb escenaris naturals, d'altres vegades s'han de dissenyar i construir de zero. És... En el plató, o sigui, és una mica... És una mica diferent que un escenògraf, però sí, diguéssim, que és... L'essència, no? L'essència és la mateixa. Va, escolteu, anem per part, si us sembla. Són 3 pel·lícules les que ens ocupen. Repassem com són aquests treballs que us han portat a tots tres fins a la nominació dels Premis Gaudí. Comencem amb tu, Rosa, que has reproduït un camp de concentració a El fotógrafo de Mauthausen. Hay 35 maneras de morir en Mauthausen. Cámara de gas, inyección letal, despedazado por los perros, duchas heladas en invierno. Pero la peor es morir por agotamiento en la escalera de la muerte. La construimos con nuestras propias manos. Bajo cada escalón se esconde la sangre de un español. D'entrada hem de dir que no és gens habitual veure una pel·lícula sobre un camp de concentració feta aquí, a casa nostra, sí en cinema internacional, però no de producció pròpia. On vau rodar? Quin era el repte més gran amb què t'enfrontaves? Bueno, la pel·lícula es va rodar una part a Hongria, a Budapest, a uns estudis de cinema que hi ha molt importants a Budapest, i l'altra part aquí, a Barcelona, a Terrassa, en el Centre Audiovisual de Terrassa, i a Torrebonica, una localització on vàrem construir la porta a l'exterior de la porta de Mauthausen. La seqüència aquesta que s'ha vist ara aquí en d'imatge, sí, que és l'escalera de la muerte, va ser una de les localitzacions més complicades de trobar, perquè en principi la volíem fer a Hongria, a Hongria no trobàvem una cantera que s'assemblés en el granet de Mauthausen, perquè el granet de Mauthausen és molt blanc, però sabeu molt a la pigmentació, i finalment la vàrem trobar aquí a Cardedeu. O sigui que va ser tres mesos buscant. 3 mesos? Aragó, Hongria, tot Catalunya, i finalment arriba un ajudant de l'electricista i diu: mira, Rosa, he trobat aquesta pedreta i me la miro, i era idèntica al granet de Mauthausen. Clar, estem parlant de matisos i detalls al mil·límetre. Tots tres suposo que a la vostra manera sou
uns, com en diríem, uns frics del detall? Sou els més minuciosos de tota la producció en aquest tema? Sí, clar, sí. Ho intentem. De fet, es tracta d'això. El repte és anar fins a l'últim detall perquè sigui el més verossímil possible. Tot té un sentit totalment. I més en una pel·lícula històrica, com és la del Mauthausen. No? Clar, en una pel·lícula històrica no sé si és més important la versemblança o diguéssim, un bon assessorament històric, o que el que ensenyeu quasi amb el que ja té la gent assumit com a iconografia de l'època. Saps? A dir, què té la gent imaginari del nazisme o del western, no? I anar-ho a reproduir o ser veraç? Una mica les dues coses. El que passa que tampoc et converteixes en un notari de la història, sinó que estàs fent ficció, no és un documental. No? Però llavors fas una aproximació intentant que la gent ho entengui i s'hi fiqui, però ser notari ens portaria a posar-nos entre l'espai i la paret. Sí. Clar, escolta, un altre registre, perquè les finalistes de direcció d'art són de registres molt diferents, després en parlarem, però un altre registre, i parlen de superherois, trobem aquí també la feina del Walter Gallard, ara a veure. ¿No vais a decir nada o qué? Te queda tan mal que no me sale ni reírme. Pues si coges frío, te lo pones así, en plan manta zamorana. Tiene poderes, que yo lo he visto. El clavo que sobresale pide martillo. Si destacas, te machacan. Gente con poderes no existe. Nada, Juanito, que no se lo cree. Venga, vuela. Escúchame bien. En este país, para ser feliz, hay que ser mediocre. Ai, Dios mío, que saco. Una pel·lícula de superherois, com és Super López. Clar, dèiem, és poc habitual una pel·lícula que parli de camps de concentració, però també és poc habitual un gènere de superherois en el nostre cinema. Clar, quan tens referents com a la Marvel, per exemple, al cap, clar, què fas, Walter? És a dir, quin era el repte? Com us ho vau plantejar perquè quedés així de bé? Clar, d'entrada, el còmic ja no té res a veure amb el món Marvel, és una altra història. Llavors, per nosaltres la preocupació era més ser prou originals i a la vegada no traicionar l'esperit de Super López, perquè tots els fans de Super López s'hi poguessin sentir identificats, tot i que molts han matxacat, perquè és com impossible. Clar, sempre aquí, sí. Però era més això, era més dintre el nostre entorn, que no pas comparant-se amb el mercat internacional, que no té res a veure, perquè el producte també és molt específic i molt nacional, encara que amb pretensions de que agradi a tothom, no? Però les referències eren molt nostres. Clar, hi ha molts efectes digitals, de postproducció digital. Sí, sí, sí. No sé si això, clar, en aquest gènere és evident que sí, però no sé si en general us passa que cada cop us trobeu més que l'influx digital marca molt les vostres feines, en concret. Totalment, totalment. Sí, totalment. Clar, és una cosa de col·laboració, o sigui, abans era tot teu, diguem-ne, ara cada vegada més és una eina més que fem servir i que compartim. I que tens que treballar molt... Que és per algú extern, no? Exacte. A part que tens que treballar molt en conjunt, no? Perquè tu saps que tens el decorat, que construeixes un decorat i a partir d'aquí és un croma o ho té que continuar digitalment. Clar. Aleshores, t'obliga a fer una feina molt en comú amb tota la gent de digital de després. Clar, tu vols dir que tens una escenografia real i que després allò continua en un croma i tu has de pensar, no? Exactament. Ja, no són colors i en tot, clar. Clar, i es crea tota una paleta estètica, no? Que després has de vigilar que es continuï. Que a vegades és un conflicte, perquè és una gent completament al marge i que treballen quan ja nosaltres hem acabat. I llavors trobar el punt d'equilibri i que tot vagi continuant pot complicar. Mauthausen no, la pel·lícula de Mauthausen va ser molt interessant perquè vam treballar molt conjuntament. Perquè com teníem que crear bastant de decorats, vàrem estar treballant molt conjuntament. Vàrem fer els viatges a Mauthausen junts, amb els de digitals, aquesta part ocupareu vosaltres, aquesta part nosaltres, o sigui, va estar bé en aquest sentit. Perquè en moltes pel·lícules passa el que diu el Walter. No, en el meu cas també, l'únic que, com que no és una cosa que és reproduir el que existeix, sinó que és inventar, parteixes d'un disseny que després es desenvolupa. I arriba un moment que ja no hi participes i va seguint el seu camí, i llavors és trobar el final. A part de treballs digitals i postproduccions, hi ha espai també pel treball artesanal i minuciós, i per exemple, això ho podem veure clarament en aquesta pel·lícula també finalista. Me gustaría apuntarme a clases de inglés. ¿Y dónde te vas a apuntar? Pues hay una chica que da clases. ¿Quién?
No la conoces. ¿Y es profesora? Claro. Oye, esto está para tirarlo. Veiem Viaje al cuarto de una madre, un drama més intimista. Aquí, Mireia, la direcció d'art, en certa forma, havia de reflectir, no sé si digui, el sentiment dels personatges. Sí, aquest era el teu gran repte, perquè, clar, no és fàcil. Sí. Bueno, el primer gran repte és que no vam rodar a casa nostra, sinó vam anar a un poble de Sevilla, d'on és la directora, i aleshores doncs, no té facilitat a l'hora de trobar coses, no és com rodar en una gran ciutat que vas a un lloc i llogues tot i tal, no? I doncs era com anar casa per casa a veure què em deixava tota la gent que vivia per allà a prop, com vivia la gent d'allà, treballar amb la directora de realment l'espai, perquè és la casa, un personatge més, en aquest cas perquè és les dues, no? la mare, la filla i la casa, i què volia donar a entendre amb aquesta casa, no? Amb el decorat de la casa, que era com una mica presó, però un punt d'esperança al final. I doncs, clar, va ser com una feina, però molt de detall purament, saps? De dir, vale, doncs la tasseta que li posarem, els quadres és com el quadro, el tal, no? Perquè no és una casa com potser podríem tenir molta gent, de moltes coses de decoració, la decores, amb el caràcter del personatge, clar, sinó clar, és posar el mínim de lo mínim, no? I a més, pel procés en què estan passant elles, reforçar el procés aquest de la mare, no? Que estava més sola, que la deixa sola la filla, bueno, una mica tot això, no? Llavors això era estar els colors de la paret, la textura de la paret, tot això era com, clar, era la casa, era cada habitació, cada espai, com una feina, un personatge més, no? Uh-huh. Així, en general, diríeu que és més difícil treballar en interiors o en exteriors? Perquè, clar, hi ha de tot en els vostres casos. Depèn. Clar, és molt depèn de la producció, depèn dels mitjans. Sí, depèn del pressupost. I del projecte, i del decorat que tens que fer en exterior. De normal, interior, per mi, sempre, bueno, per mi, de normal, interior és més complicat perquè té més feina, i potser en exterior, però perquè tampoc he fet grans produccions a nivell exterior, no? Jo penso que el tema és afinar bé i trobar el punt just en cada cosa, i llavors pots tenir tant a l'exterior com a l'interior problemes. Si és un interior dissenyat tens la complicació de que s'ha de fabricar, però és feina. Vull dir, no... Estic pensant, heu dit que la coordinació entre equips és bàsica. Crec que en el vostre cas és absolutament essencial, suposo que és parlar amb tothom, amb el director de fotografia, amb producció, etc. Però amb qui us heu de barallar més? A qui heu de convèncer? El director de la pel·lícula, la directora... Quina és la vostra gran batalla, si és que existeix una única gran batalla? Depèn del projecte, però les dues persones, diguem, que et tens que posar més d'acord a nivell estètic o a nivell econòmic, és el director o el productor, no? Clar, que són, per un costat és el pressupost i per un altre costat és la part estètica de la pel·lícula o visual. No? I després direcció de fotografia, perquè el que nosaltres fem, fotografia ho il·lumina, i la relació d'uns amb altres és primordial. És important. Però no és una baralla. Però no és una baralla, és un arribar a un acord. És un arribar a un acord, és un negociar constant, no? Però sí, producció... Sí, amb tot, sí, sí. I depèn de quin director que toca... I la batalla acostuma a ser més econòmica que no creativa, perquè el guió ja et marca unes pautes i els criteris més o menys estan clars quan comences. Escolteu, podríem estar 3 hores més parlant de la vostra feina. No descarto que en una segona ocasió reprenem això quan sapiguem, per exemple, qui de vosaltres, si és que és algú de vosaltres, que s'emporta l'estatueta d'aquest Premi a la millor direcció artística, els Premis Gaudí, serà aquest diumenge. Però, a més, també li haig de desitjar molta sort a la Rosa i al Walter, perquè esteu nominats als Goya. Sí. També com a direcció artística, no? Sí, vull dir que veu, algun premi que haurà i ho celebrarem. Són rivals, però us veig. En qualsevol cas, Rosa Ros, Walter Gallart, Mireia Carles, un plaer, felicitats, gràcies per ser aquí i sobretot que tingueu molt de feina i moltes complicitats aquest 2019, laboralment parlant. Gràcies.